Bé, ha estat un ple amb moltes modificacions d'ordenances. Juntament amb Esquerra hem presentat una moció per donar suport a la llei d'amnistia. Com sabeu, la mesa del Congrés no ha admès a tràmit aquesta llei, però Òmnium Cultural exercirà el dret a petició, que és una iniciativa que permet la legislació espanyola perquè qualsevol ciutadà o ciutadana pugui portar al Congrés una petició perquè es tramiti una llei. És un tràmit legal, una eina més per acordar una solució política al conflicte català. Per tant, nosaltres el que demanem a la moció és que se'ns doni l'oportunitat de poder fer un debat democràtic vers l'amnistia, tant al Congrés com al Senat. Però com era de suposar, PSC, Ciutadans i el PP d'aquí al municipi hi han votat en contra. Aprofito per convidar tots els veïns i veïnes a signar, ho estem fent puntualment en punts de recollida, i el 10 d'abril, Òmnium, amb suport dels partits polítics que estem a favor de l'amnistia, farem una recollida massiva de signatures. Per tant, us hi esperem. Aprofitant la moció de la CUP que parla dels serveis funeraris, hem insistit i reiterat en un tema que fa dos plens anem dient, i és la manera com realitza el servei d'aquesta empresa actual funerària. Cal revisar-ho, ja que la funerària d'ara no fomenta l'economia circular del municipi. També remarcar que ens alegrem molt de la continuïtat de la targeta Moneder. Els dos últims plens, Junts per Catalunya, ho vam demanar i vam apuntar unes mancances que s'han tingut en compte. Per tant, contentes d'haver contribuït indirectament i ben directament en aquesta proposta. I per últim, doncs, desitjar-vos a tots i a totes unes bones festes de Setmana Santa. I moltíssimes gràcies.